Gratulada Argensola, L'Ajuntament d’Argenola ha denunciat a través de xarxes socials que la bandera LGTBIQ+, que una jave davant de l’Ajuntament, ha estat robada. El consistori explica que amb fets com aquest es dóna més la raó a la necessitat de seguir treballant per reivindicar els drets de totes les persones, la diversitat i les identitats. I precisament, tot i que ja ha passat el dia de l'Orgull, que va ser divendres passat, aquest proper dissabte, dia 6 de juliol, la plaça Pius XII d'Igualada es transformarà en un escenari de colors amb la celebració de l'Orgull amb el lema Obrim la porta a tots els armaris. Una jornada que començarà a les 5 de la tarda i que s'allargarà fins a les 3 de la matinada, oferint un programa ple d'activitats que combinaran reflexió, cultura, educació i diversió.